Doncs no ho sabia. És probable pel temps i els anys que he estat, i la veritat és que molt orgullós perquè he vist créixer el club des de les categories més baixes. Recordo jugar a camps descoberts quan l'equip va desaparèixer de la primera etapa de CB, i entre tots els companys d'Andorra, doncs, sobretot, amics, vam tornar a pujar al club mica en mica per les categories. Això va ser anys durs, anys molt bons, ens ho vam passar molt bé, però anys durs, i mica en mica vam estar intentant pujar l'equip cap a categories de més nivell, i ho vam aconseguir. La veritat és que ho recordo amb molta enyorança per part, però molt content. La veritat, la major alegria va ser els ascensos que hem anat aconseguint, que n'he aconseguit molts, 5 o 6 ascensos, ja no porto el compte, però sobretot jo diria l'ascens a Lliga EVA, que va ser el canvi, sobretot dels jugadors que estaven formats aquí a casa, a Andorra. Vam donar aquest pas amb una lliga molt competitiva, gairebé professional, i aquesta i la de l'ascens a l'Ep Plata també el recordo amb moments molt macos. Jo, més que el bàsquet, que és l'esport que més m'agrada i que encara m'agrada, m'encanta, sobretot quedes amb les persones que has anat coneguent al llarg d'aquesta etapa, i dels millors amics que tinc els he fet amb el bàsquet, i els he conegut a l'equip en diferents etapes, tant jugadors d'aquí d'Andorra, que considero amics íntims, o fins i tot jugadors que han vingut de fora i que encara mantinc contacte, tot i que no visquin a Andorra. Per tant, jo crec que això m'ha omplert molt, i això és el que m'emporto, sobretot el que t'emportes de tots aquests anys és els amics que has fet i les vivències que has viscut. Són molts, ha passat molt temps des que els pioners van crear el club, i la veritat, molt content que un club tingui aquesta història i aquesta trajectòria, i sobretot a la situació actual, que jo crec que estem en una situació immillorable. A la Lliga CB competim contra els millors equips d'Europa, a la competició europea també portem una bona trajectòria, per tant, molt, molt satisfet del club, de la trajectòria, i d'haver contribuït també en part una miqueta.